De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. La Maria no pot, la Maria no pot oblidar el Gerard. La Maria surt de festa aquesta nit, buscarà un noi amb qui poder dormir, però sentirà en soledat. Tres buscar raons i ha volgut parlar. Ei, nena, què pensa? Puc convidar, però els ha enviat a fer manualitats. La Maria no pot, la Maria no vol oblidar el Gerard. Si algun dia te la trobes dins del llit, vés amb compte, és un animal ferit. No té maldat, però no et podrà estimar. La Maria no pot oblidar el Gerard. La Maria és un animal, els Quart Primera en directe a l'Extra Radi, i amb en Julio i l'Amèrica s'han afegit que els hi ha agradat. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.